Seguint amb la defensa activa de totes les línies educatives de P3 a Olot, l'alcalde de la ciutat ha decidit enviar una carta al conseller d'Educació on justifica el manteniment de les línies amb dades del padró municipal. Ens hem carregat d'arguments a través d'una carta que adrecem directament des de l'Ajuntament a la Generalitat, al conseller d'Educació, al senyor Josep Bargalló. Les dades que ja tenim tancades del 2018 ens diuen que tenim un saldo positiu a la ciutat d'Olot de 742 habitants. Per tant, estem parlant d'un creixement de 450 persones respecte a l'any anterior. El que estem detectant a partir del padró en aquest 2020, també en el 2019, és un creixement continu de la població. Ve molta gent a viure a la nostra ciutat i pensem que aquest és motiu suficient com perquè el departament mantingui la mateixa oferta educativa.